sisplau, si m'afeu gestos, ho detectaré ràpid, eh? Però tots aquests temes d'internet, xarxes socials, col·laboratiu, a vegades té una percepció de que encara som una minoria de la societat i per tant també som una minoria dels funcionaris i també som una minoria dels empleats i també som una minoria dels jefes i també som una minoria de les empreses. Crec que som punta de llança del canvi, que tots ja heu parlat que hi ha un canvi, però aquest canvi encara no... Si les seves conseqüències són massives i radicals, però els seus implantadors, els seus instructors, encara no són massius. Creieu que això és un procés que es precipita vertiginosament i que és un procés de canvi? No parlo de les estructures econòmiques que deia Joan, sinó de les actituds de la gent i les maneres de fer a un any vista, a 5 anys vista. Jo a vegades penso que les coses socials tenen més llarg recorregut del que els pioners pensen. On creieu que estem? Estem al 10%, al 5%, tardarà 5 anys, tardarà 4, si algú vol s'anima. I si el contestant, si aneu fent senyals, jo, la segona pregunta. Jo voldria dir una cosa, però... Se'm sent? Sí. I parlem del programa Compartim, en concret. Els processos aquests de canvi social són, per deia Eugenis, processos llargs, que a vegades interacció entre tecnologia, organitzacions i persones no se sap ben bé per què funciona, i la majoria de vegades que hi ha hagut un canvi relacionat amb tecnologia hi ha hagut en ús pel qual la tecnologia no estava pensada, com per exemple per l'internet. Llavors això és difícil fer previsions, però jo sí que voldria dir una cosa del programa Compartim en concret, i crec que és important tenir-ho present. Estem en una situació molt difícil des de la perspectiva de la interacció entre diferents estructures socials. I avui, i jo crec que és important tenir en compte, avui els treballadors públics, jo em compto entre ells, estem al punt de mira. Per què? Doncs perquè hi ha 170.000 o 180.000 ciutadans de Catalunya en concret que som els únics que tenim la feina garantida, entre cometes, que la tenim garantida. I a vegades hem de ser conscients de l'altre costat. Per què ho dic això? Perquè iniciatives d'aquest tipus, que són molt bones, s'han de vendre bé des de la perspectiva dels resultats. És a dir, això que deia de les mètriques, jo us en, si voleu ens hi posem i jo us ajudo. Però és absolutament vital i rellevant que expliquem a la ciutadania el perquè d'un programa d'aquest tipus. Perquè si no, sempre correm el risc de que passi des de l'altra banda, que se'ns digui o que se'ns diu sempre, que és que això, entre cometes, és una pijada més del funcionariat per fer les seves coses. Llavors hem de ser capaços de demostrar el resultat efectiu en la pràctica de prestació de servei. I això és molt important. És a dir, les iniciatives d'aquest tipus s'han d'explicar molt bé per què es fan i quins resultats tenen. Perquè a l'altre costat, o la gent que rep el servei, sigui capaç de veure l'utilitat. Llavors, en relació a això, ja heu dit que des de la perspectiva de la productivitat encara no us hi heu posat, i crec que és vital explicar per què. Una cosa importantíssima, heu d'incorporar la valoració del prestador, del prestat que va fer. És a dir, les avaluacions aquestes de 360 graus aquí són molt importants. És a dir, hem de saber els usuaris dels resultats del programa Compartim què n'opinen. Totalment d'acord. Sí. Alguna pregunta del públic? Alguna... Sí? I tant. Perquè no pregunten, no compartim, compartim. Sí, no, ara no hi preguntes per allà. Contesta el Josep i mentrestant li costem el micròfon i ja... Sí, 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 fa una senyora. Ah, sí, fes. Jo volia... tu has dit alguna vegada amb les teves presentacions quan definies el perfil que hi ha a les empreses, aquella diapositiva que parles de diferents generacions que estan a les empreses. Per tant, nosaltres pensem que el canvi vindrà sobretot per les generacions actuals que estan en aquests moments a l'escola, que són absolutament natius. Segona, totalment d'acord amb el que estaves dient, Joan, i jo us diria alguna cosa més del que heu comentat a la taula. Si tota aquesta feina el ciutadà, per exemple, percep que la justícia funciona millor, que quan s'apropa a un jutjat o presenta un... Què hi arriba?
aplaudiran i estaran contentíssims i esperant tot això. I efectivament, aquest, hi ha una absoluta preocupació en el món de l'empresa, en el món del Departament de Recursos Humans, sobretot, per veure com incorporen i com s'enfronten amb aquest tsunami de canvi continu. Conec amb moltíssims directors de formació de recursos humans que alguns s'han llançat la tovallola, sobretot en processos de selecció, perquè no acaben d'entendre moltes vegades el funcionament, l'ús, els criteris, els valors de les noves generacions. I en aquest sentit, la feina que estem fent jo també us convidaria a donar-la a conèixer més, com també portar empreses, abans he comentat alguna, però podem parlar del cas de la cadena NH que està fent una magnífica plataforma, etc. Però són experiències molt interessants i que podríem conèixer. Per fi, algú del públic? Hola, bon dia. Hola. Bueno, sumar-me a les felicitacions del programa que coneixem. I sou una referència i ens ajudeu molt als que ens dediquem a tant això a les empreses i a les institucions. La meva pregunta va a la taula en general, però els experts en economia i empresa en particular potser és una mica aigua fiestes, eh, que vaig preguntar a dir. I és que a vegades tinc dubtes de si aquests sistemes organitzatius alternatius, comitats de pràctica, gestió en xarxa, tot això, en realitat tenen alguna viabilitat dintre de l'estructura econòmica, món empresarial i organismes, tal com els coneixem ara. O seria més òptim desenvolupar-los al marge d'aquestes institucions, fora fronteres, amb satèl·lits, i establir alguna mena de connectivitat entre elles. Ho dic perquè de vegades dediquem més esforços a protegir aquests ecosistemes del gran monstre institucional o corporatiu, a identificar indicadors que donin mètriques que seran valorades per aquests jefes, no? Per aquests balance scorecard, per aquestes estratègies que no se les han de carregar. Sí, no sé si hi ha una bona convivència quan intentem incorporar al món empresarial aquest tipus d'organització, perquè no sé si dona resposta i no sé si hi ha una veritable convivència i viabilitat d'això. Gràcies. Qui vol dir? Sí, perfectament. Dos terceres parts. Parlo d'empreses. Dos terceres parts de les empreses catalanes no estan preparades per la competència dels mercats globals que tenen a salut. I el món no ens espera. Quines són les noves fonts d'avantatge competitiva? Són de diversa índole. Però hi ha una cosa que s'ha demostrat que en teixits d'empreses de tot el món funciona. Quina és aquesta cosa? La relació entre nova forma d'organitzar-se, una estratègia en la qual l'empresa tingui clar que el mercat és el món les 24 hores, uns treballadors i uns empresaris que es formen constantment, dos terceres parts dels treballadors catalans tenen un nivell màxim de formació de secundària, i a més, els que es formen continuadament són els ja formats. Aquí sí que hi ha una política pública de veritat. Hi ha un gap que creix i és brutal i cada dia és més desesperant entre la gent que es forma i els que no es forma. El 20% dels treballadors catalans que es van formant continuadament i el 80% que no es forma. I aquest és un dels nuclis que pot tirar la societat catalana cap a la desestructuració. I el risc hi és i s'ha de dir. És a dir, tenim un risc no, que no és marginal de que això acabi malament. Llavors, quan es complementa això, nova forma d'organització, usos de les TIC, que no inversió, perquè aquí hi ha la lògica de l'economia industrial que diu si tenim ordinadors, l'empresa ja funciona. Ja va, s'han d'utilitzar com Déu mana. Quan interactua tecnologia, organització i capacitació, les coses funcionen. I les empreses són més eficients. I les empreses paguen més els seus treballadors. I els treballadors estan més compromesos. I les empreses són més competitives. I això, avui, a Catalunya, 20% d'empreses. Aquesta és la realitat. No sé si compte. Llavors, al voltant de tot això hi ha desestructurem el que hi ha i comencem de nou, o bé, amb el que tenim, anem fent un canvi gradual. Aquesta és la pregunta. La meva resposta és, el món no espera.
És a dir, que el discurs del ja farem a poc a poc, cada dia va menys. Crec que ja... Bueno, a mí, desde luego, venir de Madrid sin decir lo que tengo dentro, pues complicado, ¿no? Solamente una reflexión. Nada de fútbol. Tenemos... No, el fútbol nada. No estamos para poder decir nada de fútbol. No estamos ahí, claro. Estamos en la Champions también. Ya veremos cuándo. El tema del 2.0 resulta que, desde el punto de vista del ámbito público, hay que tenerlo en cuenta como herramienta y como modelo. Parece ser que somos dados a mirar mucho al 2.0 como herramienta, pero no como modelo, como decía antes Jesús. ¿Y qué sucede? Que nos encontramos con ámbitos como el que yo conozco particularmente, que es el de las universidades, y trasladen lo que digo a lo que ustedes hacen diariamente, que es, resulta que las universidades más prestigiosas como el MIT, pues ponen todos sus contenidos en abierto. Y entonces resulta que si las universidades quieren coger sitio en el futuro, no va a ser por lo que en las aulas se está produciendo ese fenómeno de copiar apuntes. Es por otra cosa. El valor añadido va a venir por un conocimiento en el aula derivado de la transmisión del docente sobre mejores prácticas, relaciones con organizaciones externas, ese feeling que va a producir motivación y habilidades que no memorizar apuntes en los alumnos. Entonces, no vamos a los contenidos, sino vamos a los continentes, a las estructuras. Entonces, desde el punto de vista de esta consideración, si ya se están moviendo esas estructuras como el MIT en esas estrategias, resulta que los cimientos de las universidades empiezan a decir, bueno, hay que cambiar el modelo. Y entonces yo les digo, trasladando esto al proyecto Compartim. El proyecto Compartim, y voy a darte un espaldarazo bueno de Jesús, ¿es una opción o es una evolución? O sea, ¿el proyecto Compartim es un menú que nos lo tomamos si queremos o no? ¿O es que verdaderamente en el escenario que se está promoviendo y en ese, como estaba comentando el anterior ponente, en ese poco a poco, es que ya es una decantación natural del servicio público? Estamos ante una función social que necesita como organismo interfaz, que es la administración pública, evolucionar su modelo, y Compartim es una de las primeras iniciativas que de manera natural ha visto que esto no es una opción, que es una manera de ir avanzando en la manera en que se va a entender la administración pública en los próximos años. Porque se han parado a pensar en el 2020 cómo se van a hacer las cosas que están haciendo ustedes hoy, en plan servicios al ciudadano. Igual, aunque sea un tema mercantilista, hay oferta-demanda, y si no damos la oferta, la demanda la buscarán en otro sitio. Intentarán buscar redes externas que me provoquen un resultado que a lo mejor la administración no es capaz de darme, pero subirnos a este mundo de 2.0 es algo que yo creo que no es una opción, es una evolución natural, y el proyecto Compartim puede que sea una de las primeras experiencias que van en esa línea y que seguramente van a tener que tomar todos, y esa píldora nos la vamos a tener que tomar todos en las universidades también. Los profesores no van a ser tanto por sus transparencias como por sus experiencias. Entonces, eso me lo tenía aquí reservado y no podía irme a Madrid sin... Bueno, són les 11, sorprenentment complim l'horari previst, les 11:05, ara està prevista una pausa fins a 11:45, que seguim amb plats forts, Albert Ortiz, Alejandro Puigiteri...